Viu el circ. Amb aquest imperatiu i un espectacle amb grans virtuosos del país, començaven els segons premis de circ de Catalunya. Bona cara per entrar a un 2012 que serà encara més difícil per a un sector ja acostumat a la precarietat. Els anul·laran la meitat de les contractacions emparaulades. Els ajuntaments han escapçat el pressupost de cultura i Catalunya no té un circuit d'exhibició que ho pugui compensar. Demanen que es creï un espai estable a Barcelona. Una ciutat europea de projecció internacional crec que se ho mereix. Es mereix un circ on programar, igual que hi ha espais on es programa teatre, dansa, música. Si no, l'opció és assumir que perdrem els millors d'un planter cada cop més potent. El nostre talent està marxant a fora, de la gent que veuran avui. Els bàlagans, per exemple, treballen més a fora que aquí i molta gent no ens dona cap més remei que treballar a fora. És el cas de Pepa Plana, que feia l'última actuació abans de marxar al Quebec per treballar 2 anys al totpoderós Cirque du Soleil. I els millors de la nit, que rebran el seu premi en espècies, com ajuts a la producció o residències, van ser els anfitrions, el Circ Reluí, millor circ de carpa, Tortell Poltrona, millor circ còmic, Capes, de la companyia EIA, millor circ de sala, i Circ Teatre Modern, millor posada en escena. Nit de premis, però sobretot nit de suport i d'escalf a un sector que ara haurà de fer més i millors equilibris que mai per poder mantenir-se. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.